Llibre de Job, capítol 13, versets del 4 al 28. Els meus ulls han vist tot això. Ho han sentit les meves orelles i ho tinc ben entès. Ho sé tan bé com vosaltres. No em considero pas ximple, però ara vull parlar amb el Totpoderós. És amb Déu que desitjo discutir. Voleu ser advocats de Déu? Vosaltres no sou més que uns quincallaires, uns metges de per riure. I us farà callar d'una vegada. Potser així arribaríeu a ser savis? Escolteu la meva defensa. Fareu atenció als meus arguments. Com goseu parlar en nom de Déu amb la mentida? Voleu posar l'engany a favor d'ell? És així que penseu donar per ell la cara? Així voleu ser advocats de Déu? Què passaria si ell us escorcollés? El podríeu ensarronar com s'ensarrona un home? Sapigueu que us demanarà comptes si d'amagat preneu partit. No us esvera la seva majestat. No us cau al damunt el seu terror. Les vostres lliçons són proverbis de cendra. Els vostres raonaments són de fang. Parla, que respondré. Calleu! Deixeu-me! Parlaré. Poc m'importa què em pugui passar. M'hi jugo la pell. Arrisco la vida. Sé que em pot matar, però no espero més. Vull defensar-me a la seva presència. Això sol em salvaria perquè ell no admet cap falsari. Escolteu bé les meves paraules, pareu l'orella al meu al·legat. He preparat la defensa i sé que sóc innocent. Hi ha algú capaç d'acusar-me? Si és així, callaria i moriria ara mateix. Estalvia'm només dues coses i davant teu no m'hauré d'amagar. Treu la mà del meu damunt i no m'esveris amb el teu terror. Després parla, que et respondré, o bé parlaré jo i tu replica'm. Quines són les meves culpes i els meus pecats? Fes-me conèixer les meves faltes. Per què t'amagues de mi i em tens per enemic teu? Vols atrapar la fulla que cau, la palla seca que el vent s'emporta. Dictes contra mi càstigs amargs, em retreus pecats de jove, m'engrillones els peus, vigiles tots els meus passos, examines les meves petjades. Jo em desfaig com fusta podrida, com un vestit que sarna.